cosa que s'hagi dit pugui trucar i fer-nos-ho saber. El nostre centre de dades amb Sílvia Coppolo ens farà arribar periòdicament les impressions d'aquest telèfon. Bé, no fem més indicacions i comencem ja a conèixer el punt de vista dels nostres convidats. Hem convidat la Mari Sampere. Per què hem convidat la Mari Sampere avui aquí al nostre programa? Perquè sóc sogra. Molt bé. Mira, ja tremola. El teu costat està tremolant. Aquest és gendre. Jo no sé per què... Què faig jo en aquest programa? Fer de gendre? Jo no sé res d'això de sogra. No, però si no has tingut cinc. Només cinc n'he tingut. El més bonic és que tu m'ho has dit moltes vegades. T'has vingut més amb les sogres que amb les cunyades. Les sogres m'han estimat molt. No sé per què parlen de la sogra, la sogra. Sap qui són pitjors? Les cunyades. Les cunyades. Jo he tingut molta dificultat amb les cunyades. Les sogres, ai, que ideals són. Ai, que guapes que han sigut. Passi-ho. Si és així, per què tenen tan mala fama les sogres? Com? Per què què? Per què tenen tan mala fama les sogres? Mira, és que ara això ha variat molt. Abans la sogra era la sogra. Però ara els temps han canviat. Jo mateixa ja tinc una nora, fi, amb la dona del meu fill, i un gendre, que és el marit de la meva filla. A mi no em diuen ni sogra, ni mamà, ni allò de la mamà política, tot allò, no. Em diuen Mari. Però, clar, l'important és que abans potser les sogres s'hi ficaven més a les cases dels fills. Jo em penso, en aquest sentit, no em considero gens sogra. El meu fill té la seva casa, la meva filla té la seva casa, si em necessiten em troben, de tant en tant vaig a veure'ls, però allò de dir, no, ho tens que fer aquí, i ho tens que fer aquí, com feien abans les sogres, no. Cada qual ho fa a la seva manera. Doncs si tu ho feies d'una manera i ells ho fan d'una altra, no tens per què discutir i posar-me el viure. Per què posar-me el viure? Que visquin, que ja els hi tocarà els mals ratos. I em seran ells també de sogres. I tu amb les sogres hi has viscut. Per què no he trobat jo una dona com la Mari Sampere? Mira, tu i jo ens vam trobar una mica massa tard. No és tard? No, bueno, ara sí. Jo ara estic buscant una sogra catalana. Nen, entre tu i jo ara hi ha res. Jo sóc jove. Sobreviviríem a les revistes del corazón. Però t'imagines que ara tinguéssim un fill? Seria el miracle de la Mare Déu de Lourdes. Ai. I allò de vivir sentimentalment unidos? Val la pena. No, tu ja tens els teus gossos. Però jo sóc jove. Només tinc 91. És poc. 91 és poc. Avui dia no és res, això. Clar que no és res. Si Déu vol faràs el 100, i encara veuràs l'any 2000. Clar, jo estic preparant una gran festa per l'any 2000. Jo vindré vestida de núvia. Quina gresca que fotrem. Oh, quasi, quasi, perquè després de tants anys ja no me'n recordaré de res. Ah. Vostè, Cugat, sempre ha parlat bé de les sogres. Com? Vostè sempre ha parlat bé de les sogres. Sempre no, perquè han sigut estupendes totes. Totes meravelloses, meravelloses, m'han estimat molt. I els sogres, no? Els sogres? Els homes. No els he vist mai. Ah, sempre estaven separades, les sempre, sogres? Sempre. Ai, quina sort! L'última era tan guapa, tan maca, que al final no sabia si casar-me amb la mare o amb la filla. Tenies raó. Home, podies fer com ara tot va bé, podies haver les dues pel mateix preu. Sí, home, ho demanaré a la doctora d'Ochoa. Sí. Aviam si pot ser. No, ara hi ha moltes coses, però hi ha coses que no hi ha. Per telèfon i per tot això es fan molts invents, però només són invents. Sí, eh? Avui dia, nen, ja... Deixa-ho estar, ja no. No hi pensa. Me desanima molt, vostè. No! No, si no us ho tenia animat, és que... Avui que he fet una cita amb una noia molt guapa, ara vostè m'està desanimant. Però, nen, i ara per què em dius de vostè? Bueno, és que tenim que fer una aclaració. Sí. Que moltes vegades, en Cugui i jo ens trobem moltes vegades. I ell sempre diu que, clar, se'n va anar molt petitet de Catalunya. Clar. Però el que li tenim que agrair, això sí, és que s'ha passat molts anys a Nord-Amèrica, per tots els països, i mai s'ha oblidat de què és català. Ha parlat sempre en català amb la seva família. Però diu, clar, després de tants anys, jo tenia 8 o 9 anys, i jo penso en anglès, penso en nord-americà, i tinc que traduir. I això li tenim que agrair molt, que no ens ha oblidat mai. És veritat o no? Sí, veritat. Per això jo sempre... You, que no és vostè o tu. No, és you. You. Ai, no, que és guapa, mare. Jo en anglès
En anglès sé quatre o cinc coses, amb això ja no podria. Allò del water, milk, money... I Coca-Cola. Love you. I Coca-Cola. I excuse me. No et digui. I això, amb això ja puc anar pel món. Ja ho crec. Ja està. Tu parles una mica més, però... Faríem una bona parella, vostè sí, i jo. Sí, això sí. Almenys haguéssim revolucionat Nord-Amèrica i Espanya. A Catalunya ja la tenim ben nostra. Sí. Vull dir que... Aquest ja et dic, a més, es passava la vida viatjant i, a més, de les sogres i de les dones, tenia gossos. Que això encara és més difícil. Són tres espècies diferents. Ai! No, i amb les dones tampoc he tingut dificultat. Cap. Oh, quina dificultat volies que tinguéssim? Els hi donaves tot? Les Home. Feies cèlebres? Les feies que guanyessin quartos? Les feies... Què volies? No, he tingut la desgràcia que sempre m'he casat amb dones que la seva carrera ha sigut la principal. Però per què els hi has posat tu? Bueno... Sí, perquè la Elsa Baeza no em tira... Elles m'han escollit a mi. La Charo Baeza aquesta Charo ni sabia ni res de res. Va ser tu que la vas llançar. L'Avi Lane. L'Avi Lane també. Sí. I la Rita Montaner aquesta ja era artista. També era artista. Totes han sigut artistes. Però les altres les has fet tu. La Rita ja ho era, una mica. I per això m'he divorciat. Ah. El que sí que sé és que t'han costat molts diners, les dones. Això sí que és veritat. És veritat. M'han arruïnat, eh? Sí. M'han deixat sense una pela. Sí, això és veritat. I a més, és això que diem. Els artistes, no sé per què, ens fan anar. Totes les televisions que veieu d'Espanya i tot, tots hi anem sempre els mateixos. Però no cobrem mai. Mai cobrem. No cobrem. I jo un dia vaig dir, bueno, i de què voleu que mengem? Sí, va dir, aquí treballem, però no cobrem. Però en aquest programa sí que ens paguen. Bueno, és que aquest nen és molt maco. Jo vull recordar que la Mari Sampere, el primer programa que vam fer del Vostè Jutge, ens va ajudar, aquell primer programa, potser semblava molt als nostres espectadors, i ens va ajudar amb una col·laboració magnífica, ens va ajudar a explicar aquell programa que semblava molt complicat al començament. És veritat. Mari. Vam estrenar aquest estudi on som ara, i a més ho vam fer de la manera com la Mari va voler, és a dir, amb una ampolla de xampany que va dir que això portava bona sort. És que diuen que sí, que jo últimament jo no n'he tingut gaire, perquè si començo a explicar totes les tragèdies que han passat de 3 anys a aquesta part, la gent comença a riure, no sé per què, quan a mi em passa una cosa, una tragèdia, la gent riu. Però perquè mira que l'altre dia atropellar-me un cotxe per darrere, i la gent diu, carai, diu, però si fa molt bona cara, si té molt bon aspecte, si és que la cara no me la van trencar, em van trencar el cul. Ai. És veritat. Té raó. I clar, ja no em pugui explicar més tragèdies, no val la pena. Però mira, les vaig explicant, i mentre ho pugui explicar... La veritat, Mari, és que no fa falta que jo t'ho digui, però tu ets un personatge entranyable. Tu saps que tots t'estimem. I la gent, quan sent que t'ha passat una desgràcia, tothom, absolutament tothom, encara que rigui perquè recorda tota la teva gran capacitat d'actriu i tota la teva gran comicitat, tothom en el fons està molt entristit i tu saps que tothom t'ha acompanyat amb les desgràcies que has patit i que això, per bé que naturalment és un punt trist a la teva vida, t'ha de fer veure fins a quin punt t'estimen totes les persones. I això fa que avui estiguis aquí amb aquest bon humor i qualsevol cosa que diguis, tots entenem que la dius amb aquest do que Déu t'ha donat, amb aquesta alegria que tu tens, que avui, aquests dies està celebrant els 50 anys de professió damunt d'un escenari, no davant d'una càmera, però sí. Mira, això que dius sí em fa il·lusió, perquè dintre de tot el que he passat he tingut sempre el suport de tot el públic. La gent s'ha interessat molt per mi, ha preguntat, moltes senyores resaven perquè em posés bé, gràcies, ja que ara tinc l'ocasió de dir-vos-ho així perquè de un a un no puc, però moltes gràcies per tota la simpatia que m'heu demostrat. Però ara avui vinc de sogra. Tinc una nora, la Maria José, perquè a casa meva no sé per què, tots som cap i cues. El meu marit es deia Francisco Pigrau Francisco. El meu fill es diu Josep Maria i la seva dona Maria José. Tot és així. Diu que dóna sort. I ja tinc una nora, la Maria José, que és meravellosa, i amb 4 fills. Tinc que dir-los a tots perquè, si no, com que m'estaran escoltant, la Mafalda, la Duna, l'Olímpia, en Josep Maria, fills del meu fill i de la Maria José. I després tinc la meva filla, la Ioia, i la Ioia, que és doctora, està casada amb un noi de Sant Sebastià fantàstic, que és l'Àlvaro. I llavors tenen 2 fills, el Nacho, o sigui l'Ignacio, i la Julieta, que també m'estan escoltant des de Vegas, així. I també he tingut una sort bàrbara,
Potser també hi fa molt això que diem de les sogres i les gendres i els gendres i les nores. Depèn de com és la sogra i de com és el gendre i de com és la nora. Mira, a mi m'ha tocat aquesta rifa, que m'han sortit bons tots dos. I els hi dono les gràcies perquè el meu fill i la meva filla són feliços al costat d'ells. En aquesta rifa que explica la Mari Sant Pere que li ha tocat, hi ha una persona que no va comprar cap bitllet. En Xavier Cugat, quan la Mari parla dels seus fills, té un espurneig als ulls especial. No em dirà que no, eh? És veritat. Que tu, moltes dones, però pocs fills. Bueno, que se sàpiga. Perquè potser vés a saber com que aquest home fa aquestes coses. No volien tenir un hogar, no volien tenir una família. No. La carrera, la carrera, la carrera. Bueno, però fora de la carrera no has tingut fills? No. Mai? Mai. Ara han sortit dos o tres. Una cuba, que diu que és fill meu. I tu no te'n recordes? Jo no me'n recordo. No me'n recordo. Bueno, clar, després de 90 anys ja em diràs tu. Esclar. I no li poden fer allò de la prova de la sang ni tot allò? Sí, ara el que farem. És el que fa, però me demana quartos. Oh, clar! Això és l'important. I ho vol amb doles, no vol peles. No, no, amb doles. No vol pessetes, vol doles. Ara. I a més, ara si et fan la prova de la sang després d'uns 90 anys, potser ja se t'ha igualit. Però no m'ho trobaran. Quan me tregui la meva sang, no en trobaran res. No en trobaran sang. Permeti'm un parell de preguntes, Xavier Cugat. Tinc entès que vostè hi havia però una sogra que era molt jugadora, que li agradava molt anar a jugar. Sí. I que vostè tremendo. No tenia un problema amb ella. A veure, era la tercera dona, la sí, tercera. La tercera sogra. Ah, sí? Ui, el bingo i la ruleta, sempre jugant. Terrible, terrible. I se jugava els teus diners? Sí, clar. Clar que sí. La millor sogra ha sigut l'espanyola. Sí? La murciana. De la Baeza? La murciana, molt maca, molt maca. Però crec que, molt, crec que amb simpàtica. Aquesta tenia una cunyada conflictiva, no? Sí. Una cunyada conflictiva tenies? No, les cunyades són eres terribles, les cunyades. Devia ser una mica de gelos. Sempre la meva germana, la meva germana, la meva germana. Sempre dificultats amb les cunyades. Però això ara són gelos, perquè devien dir per què la meva germana ha tingut la sort de casar-se amb en Cugat i jo no. Això és sort? Era gelos. És sort casar-se amb mi. Home, des de l'ego tu has sigut un home, primer de tot. Has tingut un caràcter sempre molt agradable. Solamente molt una vez. Amén la vida. Solamente una vez. Y nada más. Veus, ben bé, eh? Ara. Doncs aquí hi ha molta joventut, ja ho puc dir. Abans, les cançons tenien unes lletres que hi havia uns arguments. Ara no. Ara es posen davant del mirall i diu les sabatetes em venen petitetes, les samarretes em va pel ret, i no sé què, i ara m'arrossego no sé què per terra, i vinc, i ja està. I no saps el que diuen ni el que vol dir. I abans hi havia arguments, inclús amb els couplets. Hi havia couplets tristos, couplets alegres, però tenia un argument. Ara no. Clar, no. Ara no. Recorda aquella baixant de la font del gat. Va, com la cantes aquesta? Encara baixant que de la font del gat. Una noia, baixant de la font del gat. Una noia amb en Cugat. Ah! Oh. Amb el Cugat. Estem... No, veus... I no molt... li preguntis, eh? No. Estem molt i molt contents de tenir aquesta parella tan formidable al nostre plató. Ens agradaria, moltes vegades, quan pensem en fer programes de televisió, moltes vegades les persones responsables del programa